al món de les microfinances, als països en desenvolupament, n'hi ha molta. Hi ha molta oferta, hi ha molta demanda i actualment accedir a crèdits entre 100 euros i 5.000 i, si m'apures, 10.000, hi ha oferta. Hi ha diverses entitats i n'hem vist algunes aquest matí. El problema està amb aquelles empreses que tenen necessitats financeres superior als 10.000 euros, fins al milió. Més o menys a partir del milió o del mig milió ja existeixen els grans bancs comercials que estan disposats a finançar grans crèdits. Aquest espai entre el microcrèdit i el gran crèdit és el que es diu el missing middle, així és tal qual. Llavors, entre el missing middle, aquesta absència de crèdit per petites empreses i el problema de les finances en el món rural és on s'emmarca el nostre projecte. Sabem de bona fe que les ONG són mals banquers. Tenim 60 anys d'experiència i sabem que les ONGs no sabem fer de banquers. Banquers s'han de demanar garanties, s'han d'executar garanties. Les ONGs, això d'executar garanties ens costa horrors. Llavors, el que fem és una intermediació entre l'empresa i un banc local. Actuem d'avalistes. Quins avantatges té aquesta fórmula? El que a nosaltres ens agradaria pensar i el que nosaltres diem és que hi ha un procés de generació de confiança entre l'empresa i el banc. O sigui, una empresa que mai hagués donat crèdit, un banc que mai hagués donat crèdit en aquella empresa, una empresa que mai hagués anat en aquell banc, a través de la facilitació d'Oxfam hi ha un procés de generació de confiança i que al cap de 2-3 anys Oxfam pot anar sortint i la confiança es manté. A part d'això, hi ha tot aquest tema, suposo que heu sentit a parlar dels temes de la inversió d'impacte, de l'impact investment famós, que la idea és recolzar empreses i obtenir tant un retorn econòmic com un retorn social, els dos retorns, diguéssim. I això és el que s'està desenvolupant molt i molt ràpid en el món anglosaxó, sobretot. L'impact investment la inversió d'impacte pot recolzar empreses com aquesta foto que veiem aquí, que pot ser una empresa rural, social, com les que recolzem Oikocredit, Oxfam o Microfides, o aquesta altra, que és una empresa a Libèria, que es dona feina, és un petit taller que dona feina a joves, però el problema que hi ha, i aquí ho deixo, perquè no és l'espai ni hi ha temps, és que dintre del món de l'impact investment cada vegada s'hi inclouen tot tipus d'empreses on l'impacte social està molt agafat pels pèls, diguem-ho així. Aquest, per exemple, és un resort de luxe a Libèria que efectivament crea llocs de treball, perquè els resorts de luxe creen llocs de treball, generen compres a proveïdors, probablement, sofàs, etc., però i es ven com una inversió d'impacte i ha aconseguit fons tant que inversió d'impacte. Des d'Oxfam estem començant, des d'Oxfam als Estats Units, des d'Oxfam a Gran Bretanya, a discutir a través d'articles què és, què entenem per impacte, i que per nosaltres creiem que això pot ser legítim o no entrem a dir si un resort ha de ser està bé o no està bé qui sigui, però creiem que això no hauria de considerar-se inversió d'impacte. I és un tema que estem començant a explorar ara. Perquè dins de la inversió d'impacte, què hi ha? Ja no estem parlant de finances ètiques, estem parlant d'un gran lobby on hi ha els grans que ens han portat a la quiebra, els que veieu aquí. Això era només un tast d'un tema que estem començant a investigar que ens interessa especialment.